Dissabte de derbi a la ciutat esportiva Dani Jarque. L'enfrontament entre el juvenil A i el Barça serà l'aperitiu d'un cap de setmana farcit de partits. L'Espanyol B jugarà a les 12 diumenge davant el Vilafranca i mitja hora més tard el femení s'enfrontarà al Levante. Partit molt important per al juvenil A, que apura les seves opcions de classificar-se per la Copa. L'equip de Luis Blanco, que va perdre davant el Girona la setmana passada, vol aconseguir la victòria davant l'actual líder. Blanco, tot i la diferència en la clasificació, confía en las opciones del seu equip. Sí, es un partido especial. Nosotros creemos que tenemos condiciones para poder ganarles. Tenemos ganas de que llegue el partido de este fin de semana y poder competirle de la mejor manera. Diumenge a les 12 arriba el torn de l'Espanyol B. L'equip que dirigeix David Gallego s'enfronta al Vilafranca amb la voluntat d'ampliar la bona ratxa de resultats. El tècnic Perico avisa del potencial ofensiu dels visitants. Es un equipo que propone mucho, que tiene jugadores muy determinantes. Taday, que estuvo por aquí, Oribe, que para mí es de los jugadores mejores de la categoría. De los equipos pocos que apuestan por tener el balón, por generar juego, por ir a buscarte, y si no estamos bien, pues lo pasaremos mal. I diumenge també estarem molt pendents del femení A, que juga davant el Levante, que arriba amb nou entrenador. El tècnic blanquiblau Joan Bacardit anima les seves jugadores a mantenir la bona dinàmica. Si guanyem, matemàticament ens posem a Copa. Està clar que serà un partit complicat. Dir que guanyen el Llevant, doncs s'ha de tenir molt de respecte, però l'equip porta una dinàmica molt positiva. Crec que les jugadores estan molt mentalitzades i ara mateix tenen un grau de confiança molt alt i l'hem d'aprofitar aquest diumenge. Aquest cap de setmana els socis i aficionats pericos ens passarem moltes hores a la ciutat esportiva. Agafeu forces, que ens esperen grans emocions.